Molt bones! Benvinguts i benvingudes de nou en aquesta aventura musical. Avui ens n'anem d'excursió al mar. Sí, amb aquesta caloreta que fa, ve molt de gust, anar cap a la platja i banyar-se i refrescar-se. Així que us animeu? Em dic Aina Camp i us acompanyaré en aquesta aventura musical cap a la vora de la mar. Aviseu a tota la família que s'apunti a jugar. Preparades? 1, 2, 3 i... Hola, hola, músics, benvinguts. Hola, hola, músics, com esteu? Avui tots els músics jugarem, cantarem i ho passarem bé. Hola, nenes, hola. Benvinguts i benvingudes! Què us sembla si ens preparem les coses per poder anar a la platja tots juntes? Sí? Teniu la bossa preparada ja? Jo encara no. Som-hi! Molt bé, tenim la bossa ja preparada, esteu bé? Tot equipat? Deixaré les meves ulleres de moment aquí, perquè em sigui més còmode, i ens anem cap a la platja. Bueno, i a veure com hi anem a la platja, no? Perquè, clar, depèn d'on visquis, hi pots anar caminant o amb cotxe, de diferents maneres. Per exemple, tenim molta sort, vivim molt a prop del mar i anem caminant. Seria com ens anem i anem tots a la platja, anem tots caminant. Anem tots a la platja, anem tots caminant. Anem tots caminant. I si algú hi vol anar, no sé, com podríem anar-hi? En bici, per exemple. Ring, ring. Agafem ben fort el manillar i a pedalar. Anem tots a la platja, anem tots pedalant. Anem tots a la platja, anem tots pedalant. Anem tots pedalant. Però algú potser viu més lluny i potser hi ha d'anar amb tren, no? Com seria anem amb tren? Anem tots a la platja, anem en tren. Anem tots a la platja, anem en tren. Anem tots en tren. I algú potser no va ni amb tren, ni caminant, ni amb bici, i va, per exemple, amb cotxe. Agafem el volant. Anem tots a la platja, anem tots conduint. Anem tots a la platja, anem tots conduint. Anem tots conduint. Anem tots conduint. Mec, mec.
M'encanta aquesta sensació quan arribes a la platja i sents aquella olor de mar i et toquen tota la sorra als peus i notes molta escalfor del sol. M'encanta, que guai, que bé que hem vingut avui aquí. Ai, bueno, ja tenim el nostre espai amb la tovallola. El primer que hem de fer, ens hem de posar la crema solar. L'heu agafat? Jo la porto a la motxilla i podem posar-nos una mica. Pa, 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 pam. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Molt bé, ja tenim la crema i ja estem llestos per anar a provar l'aigua. Jo sempre la provo primer per veure si està fresqueta o no. Ho provem? M'acompanyeu? Vinga, som-hi, Ja teniu tots les sabates fora. Sí, Esteu preparats? Doncs som-hi. Pa, pa, pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam, pa, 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 pa. Està una mica fresqueta. Em costa una mica. Ho tornaré a provar, sí? Pa, pa, pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam. Ara sí que m'hi he posat. La veritat que quan portes una estona dins de l'aigua ja no està tan freda i et vas acostumant, Així que ara ja quasi que m'animo a anar a nedar. Ens apuntem, Vosaltres ja heu entrat, així que ens posem a nedar. I diu així. Nedo a l'aigua, nedo fresquet, nedo a l'aigua com si fos un peixet. Nedo a l'aigua, nedo fresquet, nedo a l'aigua com si fos un peixet i m'enfonso al fons del mar per nedar tot bussejant. Busco pedres i petxines per fer-me un bon collar. Provem de nedar a l'aigua amb les orelles tapades, com si nedéssim de veritat al fons de l'aigua. Ens tapem les orelles i seguim cantant la cançó, sí? Diu així. Nedo a l'aigua, nedo fresquet, nedo a l'aigua com si fos un peixet. Nedo a l'aigua, nedo fresquet, nedo a l'aigua com si fos un peixet. He sortit a respirar. Heu sentit com s'escolta dins de l'aigua? És molt diferent quan estem a dins que quan estem a fora. I ara, que ja hem agafat una mica d'aire, tornem a enfonsar-nos al fons del mar. A veure què trobem bussejant.
si heu vist quins animals m'he trobat jo. He vist peixos, he vist les algues, he vist les meduses, un cranc que anava endarrere i endavant i una estrella de mar. Vosaltres heu vist els mateixos o n'hem trobat de diferents? Al fons del mar hi viuen molts d'animals. Alguns que ho coneixem i alguns que no coneixem i són molt estranys també. Molt bé, i ara estic un altre cop aquí fora i noto l'aigua mullada, l'escalfor del sol un altre cop, torno a respirar per la boca i pel nas normalment i sento les olors de la platja. I a més, oi, la sorra està calentona. Ai, vosaltres heu portat alguna cosa per jugar a la sorra? Jo he portat una galleda i una pala. Vosaltres teniu alguna cosa? Si no teníeu galledes i pales, potser teniu alguna olla i alguna cullera de fusta per jugar i per omplir la sorra. Així. Pa, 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 quin castell! Pam! He xapat. Ai, sabeu que se m'acudeix de jugar un joc amb la galleda i amb el que tingueu a casa. Podem jugar un joc de ritmes. Jo faig un ritme i us proposo de fer-lo igual que el que jo he fet i el repetiu igual, o us proposo de fer-ne un de diferent. Si són iguals, podem fer així, amb les dues mans iguals. I si són diferents, podem fer així, una mà tancada i l'altra oberta, o així. Sí? Diferent. Per exemple, jo us faig un ritme com aquest. Pa, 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 pa. I us dic, igual. Llavors és pa, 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 pa. Per exemple, si jo us digués, fem-ne un de diferent, i jo faig pa, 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 pa. Vosaltres en faríeu un altre, com per exemple pa, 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 pa. No? S'ha entès, més o menys? Provem de jugar? Vinga, som-hi. El primer ritme el podeu fer igual. I pot ser aquest. Pa, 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 pa. Què tal? Bé? Ha sortit igual? Fem-ne un altre d'igual. Per exemple, aquest. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Igual. Molt bé. Ara fem-ne un de diferent, que soni diferent. Jo en faré un i vosaltres en feu un de diferent. Per exemple, jo faig aquest. Pa, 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 pa. I vosaltres en feu un de diferent. Què tal? Difícil? Fem-ne un altre de diferent. Per exemple, jo faré aquest. I vosaltres en feu un de diferent. Sí? I per acabar, va, fem-ne un de fàcil. Un de igual. Pa, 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 pa. I un altre d'igual, que també pot ser així. Pa, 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 pa. Molt bé, súper! Ostres, mireu, si aquí el meu costat està ple de petxines. Aviam, em sembla que es pot fer música amb les petxines. Crec que sí. Què us sembla? Si aprofitem les petxines, o si no tenim petxines, la pala i la galleda,
per acompanyar una bona cançó d'aquelles d'estiu, d'aquestes que sonen durant l'estiu i triomfen. Us sembla? Em posaré les ulleres de sol. Ara sí. Sí que serveixen de molt per fer música i per acompanyar el ritme. Que guai! A partir d'ara, sempre que vegi una petxina, pensaré a veure què puc fer, de quin ritme fer, no només per fer collarets o per fer bonic. Em ve molt de gust fer un partit de tenis amb les pales de la platja. Us animeu? Va, qui juga amb mi? Vinga, em posaré de peu. I estigueu preparats, que us la tiro! M'he cansat, amb aquest partit. No era fàcil donar-li a la pilota quan tocava, Què és allò que veig allà al final? Que ho sabeu, què estic veient? No. Sí, és un vaixell pirata que navega pel fons del mar. És un vaixell de vela, d'aquells que necessiten el vent per ser emputxats. Un vaixell que transporta somnis i aventures per tot l'oceà. Us faig una proposta i si ens fem el nostre propi vaixell de vela per poder navegar i convertir-nos en mariners i marineres? Us animeu? Vinga, va, anem a fer-lo. Podeu agafar el vostre full blanc
i ens preparem per fer-lo. Quan jo en tenia pocs anys, el pare em duia a la barca i em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la calma. Quan jo en tenia pocs anys, el pare em duia a la barca i em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la calma. Bufa ventet, bufa ben fort i sembla vela que anem a port. Mentre anàvem navegant, el pare mai no em callava. Mira el que estem passant, que ho passarem més vegades. Mentre anàvem navegant, el pare mai no em callava. Mira el que estem passant, que ho passarem més vegades. Bufa ventet, bufa ben fort i sembla vela que anem a port. Heu pogut fer el vostre vaixell de vela? Espero que l'hagueu pogut fer i que us hagin pogut ajudar si feia falta per doblegar el paper. Ara sí que som mariners i marineres com cal, amb el nostre vaixell per navegar. I ara que ja som mariners, què us sembla si anem a navegar una mica? Podeu avisar algú de la vostra família que us vingui a ajudar, els vostres pares o acompanyants, per poder navegar amb la nostra tovallola. Algú d'aquí vol venir? Molt bé, doncs vinga, som-hi. Ens anem a navegar amb el nostre vaixell de mariners i amb el nostre mar. Puja i baixa les onades, vaixell de paper. Banda i banda van gronxant-se, vaixell de paper. La-ra-la-lai, la-ra-lai, la-lai, les ones del mar. La-ra-la-lai, la-ra-lai, la-lai, ens fan navegar. Potser hi ha algun mariner que vulgui pujar? I si tenim una bona tovallola que us aguanti, ho podeu provar. Puja i baixa les onades, vaixell de paper. Banda i banda van gronxant-se, vaixell de paper. La-ra-la-lai, la-ra-lai, la-lai, les ones del mar. La-ra-la-lai, la-ra-lai, la-lai, ens fan navegar. Després d'haver navegat amb la nostra tovallola i amb el nostre vaixell de vela, ara sí que estem ja convertits en uns bons mariners i marineres. I per això us ensenyo una cançó de mariners i de marineres. És una cançó que acompanya amb ritme de mans, així que estigueu ben atentes per veure com es fa. Diu així: Marinero que se fue a la mar y mar y mar a ver qué podía ver y ver y ver, y lo único que pudo ver y ver y ver fue el fondo de la mar y mar y mar. Sí? Hi ha dos ritmes a fer. El primer fa així:
gironyes. Marinero que se fue a la mar y mar, a ver qué podía ver, y lo único que pudo ver fue el fondo de la mar y mar. I el segon ritme seria mans, pico, mans, puny, pico, mans, puny, pico, mans, puny. Sí? Això és anar-ho practicant, Primer un, després l'altre i després podem provar tot junt, però podeu posar pausa en el vídeo, anar-vos-ho mirant, no és una cosa que hagi de sortir al moment, no us estresseu. Segon ritme, pico, mans, puny i puny. I diu així, marinero que se fue a la mar y mar, a ver qué podía ver, y lo único que pudo ver fue el fondo de la mar y mar. Marinero que se fue a la mar y mar, a ver qué podía ver, y lo único que pudo ver fue el fondo de la mar y mar. Ai, jo també m'equivoco. Heu d'anar-ho coordinant, sí? Anar-ho provant i anar jugant fins que us surti el ritme. I ara sí que som uns bons mariners i marineres de la mar salada. Què us sembla si descansem una mica aquí a la tovallola i escoltem un rato les ones del mar? Ens posem còmodes i escoltem una mica el mar, que sempre és molt agradable escoltar les ones del mar. Us convido a poder tancar els ulls i si no podeu tancar-los o no voleu, doncs els tenim oberts i ens relaxem escoltant les ones del mar. Després d'haver escoltat les ones del mar, em sento molt relaxada. Crec que és un bon moment per dir-nos adéu. I moltes gràcies per haver vingut a passar aquesta estona i aquesta aventura amb mi. Espero que ho hagueu disfrutat tant com jo i que hagueu pogut sentir que estàvem ben bé a la platja, que ara mateix amb aquesta caloreta s'estaria molt bé. Així que espero que haguem disfrutat una mica d'aquest espai sentint aquestes sensacions. I per dir-nos adéu, us ensenyaré una cançó que és un cànon, que vol dir que ho podem fer amb diferents veus. Jo ara sóc una sola persona, però a casa si sou vàries, ho podeu provar. Us ensenyaré les dues veus i si us animeu a fer-ne més, en podeu provar de fer més. Aquesta cançó potser algunes ja les coneixeu de l'anterior excursió que vam fer al bosc i les que no us l'ensenyo igualment. Fa així. Us dic adéu i fins una altra, us dic adéu i fins una altra, us dic adéu i me'n vaig, us dic adéu i fins una altra. Aquesta és la primera veu, que és la que baixa, la veu greu, la que va cap a baix. La segona és la que va cap amunt, que diu així. Us dic adéu i fins una altra, us dic adéu
i fins una altra. Us dic adeu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig, us dic adeu i fins una altra. Podem dir-ho, diem adeu. Ara la farem diem adeu, sí? Us faré, ara podeu dividir a casa veient qui fa la veu que puja i qui fa la veu que baixa. Jo ara en faré una de cada, vale? Una que puja i una que baixa. 1, 2, 3, diem adeu i fins una altra. Diem adeu i fins una altra. Diem adeu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig. Diem adeu i fins una altra. Us dic adeu i fins una altra. Us dic adeu i fins una altra. Us dic adeu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig. Us dic adeu i fins una altra. Moltes gràcies per haver compartit aquesta estona amb mi i espero que ens puguem veure molt aviat i que seguiu disfrutant amb molta música a casa i a fora i on sigui. Fins aviat!